forma part del meu jo, de la meva persona. Sí. I estic lligada, no sé com explicar-t'ho. Hi ha gent que li expliques això i ho troba absurd. Jo hi tinc un lligam molt fort. M'arrodoneix, em completa. Ara m'ha sortit. És que em trauries d'aquí i jo crec que no tindria sentit la meva vida. A mi m'ha atrapat la vinya. O la terra en si, per dir alguna cosa. Sí, em té atrapat. El Penedès és i ha estat sempre terra de ceps, vinyes, vi i persones. Que la vinya al final és vida, no? És un cicle com la vida d'una persona més... que la vinya va continuant, no? Però bueno, té moltes etapes molt similars i és una cosa que per mi és bastant màgica. És una manera de viure, és el meu dia a dia, que a part de ser una professió, doncs va més enllà, no? Vull dir, és una manera de viure. És una miqueta pel que ho fas tot, no? Arribes molts cops i arribes cansat aquest moment, arribes amb el coco de hosti, que llarg, que dur, que petit. És que ho fem tot per arribar a aquest moment, i poder collir els raïms que després ens donaran sentit a tot, no? La vinya és anar fent i anar adaptant a lo que et trobes. Vull dir, la vinya necessita equilibri. Mira al teu voltant. Observa i coneix. Entén i disfruta-ho. A la natura no hi ha res perfecte i hem d'intentar, com a la vida, doncs intentar-ho fer de la millor manera possible. I tu, ja ho coneixes? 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 Ja ho coneixes?